L'Ajuntament de Figueres proposa el trasllat de la caserna de la Guàrdia Civil del carrer Nou, molt deteriorada, als baixos d'aquest edifici del carrer Mandri, i que podrien contribuir a millorar la seguretat al barri de Sant Joan. Són uns locals de 220 metres quadrats que l'Ajuntament podria oferir gratuïtament a la Guàrdia Civil. En aquests moments estem treballant una operació en dues alternatives. La primera seria que la ciutat adquireix aquests locals i els posa a disposició de la Guàrdia Civil perquè s'hi pugui instal·lar, perquè pugui dur a terme les seves activitats. La segona és que sigui directament la Guàrdia Civil, si li convé, que compri aquests locals i que s'hi instal·li. En tot cas, però, fer-vos notar que per nosaltres és molt important que la Guàrdia Civil es pugui quedar a Figueres. Creiem que pot ser molt positiu que se situï a Ciutat Nova, en aquesta zona que mirarà cap a la nova estació de l'alta velocitat, i que ens ajudi també a anar situant equipaments públics i serveis públics en aquest barri que necessita que hi passin coses. Aquesta és una actuació que no serà fàcil que acabi bé, però que en aquests moments compta amb un grau de complicitat molt gran del govern d'Espanya per intentar que aquest doble objectiu de solucionar el problema que en aquests moments té la Guàrdia Civil i alhora ajudar a la ciutat de Figueres en aquests problemes de civisme i de seguretat que tenim en el barri de Sant Joan, acabin bé. L'Ajuntament sempre ha mostrat interès per l'espai que ocupa actualment la caserna de la Guàrdia Civil al carrer Nou. Penseu que l'Ajuntament, la ciutat, hem ofert en reiterades ocasions, o hem manifestat en reiterades ocasions el nostre interès en adquirir aquesta finca. Creiem que és una finca molt ben posicionada, però la propietat no és ni de la Guàrdia Civil. La propietat, com sabeu, és de la germandat d'orfes de la Guàrdia Civil, que és una persona jurídica pròpia, per tant, que no és de la Direcció General de la Guàrdia Civil, i per tant, com hem constatat en moltes reunions a Madrid, ells legítimament intentaran treure el màxim rendiment a aquest seu bé patrimonial. Però el que és segur és que saben que allò els amenaça ruïna, saben que han de tancar, i saben que el context de crisi econòmica imposa greus dificultats a l'hora de construir un nou equipament. Actualment al barri de Sant Joan hi viuen unes 800 persones, la majoria d'ètnia gitana. L'Ajuntament vol transformar-lo per combatre l'incivisme, la delinqüència i la manca d'alfabetització. Potser posem excessivament l'accés en les pedres i poc l'accent pròpiament en les polítiques socials. I escoltin, aquí tenim un problema, que 800 ciutadans tenen cronificada una expectativa de vida nul·la. Nul·la. I després tot l'altre són símptomes d'aquest malestar. Quan hi ha problemes de delinqüència, quan hi ha problemes de civisme, quan hi ha hagut alguna crema d'algun cotxe. L'entrada en servei de la nova estació del tren d'alta velocitat ha de contribuir també a la transformació del barri de Sant Joan.